el año de Filino y el año de la de las Feres, pues vaig ayudar a arrancar la festa, que s'ajuda a arrancar la festa, vaig col·laborar, vaig anar después a dinar, que em van convidar, a totes aquestes coses, i l'any següent de Filino va acabar, entonces ja vaig entrar, perquè ja la situació estava millor en casa, aunque eren dos quinzets i així de festes, però costaven, eh? Encara que foren dos quinzets, costaven a contribuir. No, jo vaig fer de cavallero i d'esquadra, vaig fer l'esquadra i després vaig canviar, per cert, que un amic meu que així a la festa, que tu pots el traje, però te'l dona tu perquè me'l cuides, vale? Vale. I diuen, Reigal, Pep Reigal. És un xaval estupendo, però... Bueno, vale, lo compraré a tots, no? Que se n'eixim un poquet de mare. Posa el traje, acompanya el capità, jo tatatxant, fent el cabo, tot preciós, tot bonic. Després d'això, anem a dinar, jo, Pepe, recorda't que encara ens canviem el traje, eh? Vale, vale, no patis, home, això faltava, tu. El traje va parar en Banyeres. És el traje i dos o tres més. Diga que el traje diferent van a soltar la porra. Això sí. Home, no una volta. Jo ho dia clar. És que el demanàvem la porra. Ei, deixa-me un poquet, que està la meva nòvia. Hòstia, tens una altra, quan s'acaba. A mi què collons et dius? I tal, la teva nòvia. Deixa'm, que jo estic disfrutant. Sí, escolta, jo ho faig millor que tu. Això no és orgull, això és de festa, eh? Que això jo no sóc capaç de dir-ho en de baixa ànima, però allí sí, escolta. No ho passava que jo vaig mirar la xavala, mirar la xavala i dir, hola, tu mare. Un dia anàvem venint, dies trons, i dic, pues mira, Pepito, entrem, i jo li dic, Pepito, jo dic, entrem, així al circo industrial, i farem un canvi. Vam entrar allí, fem un canvi, i estan fent un canvi, el que passa és que estàs allà, pues, dones, no, xiques de la meva edat, d'aquell entonces, i mira, Pepito diu, mira, si un amic que és fadrí. Jo dic, pues sí, sóc fadrí. I al moment, i em peguen per darrere i diu, cariño, que estic així, era la meva dona que estava allà. A més, que t'agradaria contar-nos d'aquells anys 60-70? L'últim any de fadrí, l'últim any de fer dir, com en aquell entonces, no sé, les festes eren diferents. Jo, primer, el dia músics, per migdia, despedies a la nòvia i la tornaves a veure el dia Sant Jordi per migdia. Anaves per migdia, anaves per la nit i després de festes ja anaves. Entonces, quan la meva sogra era viuda, l'últim any del fadrí, l'últim any del fadrí, perquè li vas prometre, jo dic, un any, l'últim any. I això va creure. I llavors se va anar la meva sogra i la dona se m'ha anat de viatge a Andalusia i una tia se m'ha anat a Andalusia. I vam vindre el dia Estrons. Doncs imagina't-ho, això els tres dies que va ser precisament l'any de Capità, l'any de Rafael, de Rafael Pasqual, doncs va passar un any així. I any després es va acabar les festes i em vas casar en setembre. I la meva dona va dir, però és l'últim any, jo li vaig dir, sí, és l'últim any de fadria i l'any que ve primer de casat. L'any 70 la Filà va tornar a canviar el disseny, que també el va fer Luis Solves, i va fer un disseny que és exactament el mateix que ara, l'únic que canviava que els punys eren de metal i la túnica era de terciopelo, mentira, de pana. Ara és de terciopelo, entonces era de pana. I va ser l'any que la Filà va pegar un baixó molt gran, perquè és que entonces, fins a l'any 69, la majoria dels trajes dels festers eren d'alquiler. Diguem que el 70% era de la Filà i el resto era equipo propi. Què passa? Que al canviar el disseny, claro, pues moltíssima gent no va poder aplegar a fer aquest traje, que crec que es va calcular que valia 8.000 pessetes en l'any 70, i eren molts diners. Entonces, la Filà va tindre que traure el mínim de número, que crec que van ser 14 persones, per poder eixir al carrer. Va ser l'any que el senyor Paco Alcaraz va acabar i va entrar Germán Bou Castanyer. Va ser el que va canviar el disseny, va arreglar la Filà també, va ser una altra reforma de Filà, i aquest any es van quedar, si no recordo mal, crec que 14 festers es van quedar en el carrer, que era el número mínim perquè no pegueren roda, o sigui, perquè no pegueren turno a antiguitat. I aquest any es va instaurar la primera roda en la Filà d'acte, però es va instaurar la roda no per fer acte, sinó per lliurar,
perquè, vamos, la Reasa, les Tres Dianes, la Glòria, les Tres Dianes, l'Esquadra sencera, processó de matí, processó de vesprà, i el Diastron, vamos, es va fer una roda per poder lliurar. O sigui, avui en dia és tot lo contrari, avui en dia es fa roda per fer acte, en aquell temps va fer roda per poder lliurar. I això és un moment prou crucial de la fila perquè va plegar a estar molt mal perquè les circumstàncies econòmiques no eren boians i la gent, pues es van borrar de la fila perquè no tenien poder per poder fer-se un traje nou. Pues nosaltres així, en esta fila, i més en aquell entonces que érem 20 o 25 festers, pues hasta fa 4 dies les esquadres de negres sempre arrencaven de l'1. Entonces el 1, el 2, anàvem fent aixina hasta que complien els 11 o 12, més que res 12. Perquè, a més, el cavallista sempre, a lo millor, tenien problemes i d'això, però els 11 festers, ahir no n'hi havia problema de ninguna classe, perquè sempre érem, a mi no vull dir els mateixos, però els primers de les llistes, i va ser, això sí que puc dir-ho, la primera esquadra de negres que la fila asturiana es va traure al carrer, amb tots eren festers dels asturianos. Tots els que van aixir en aquest any i en l'esquadra negra eren tots asturianos. I va ser un privilegi perquè aquest any era el centenari i va baixar l'esquadra negra del carrer Sant Nicolau per la vesprà. Recorde que sempre hem comentat que la fila asturiana ha innovat moltes coses, no? Va ser una de les primeres filades, si no la primera, en baixar maquillats en l'esquadra, en baixar en barbes postisses, que jo això sí que recorde com se les apegaven, vamos, que allò donava pena veure com se les apegaven. Entrada vam baixar a peu, que anava ell enmig, el meu cunyat, que és el que està ahí al costat, i jo a un costat a l'altre. I darrere anava la meva germana, i entonces la que era la meva nòvia. I tots els meus germans i germanes, tots a peu. Jo crec que de tot, baixar Sant Nicolau. Doncs vaig baixar Sant Nicolau i dient gràcies a tots els alcoyans. Dia gràcies perquè gràcies a vosaltres estem fent això. És el que sentia jo, més o menys, i molta il·lusió, sobretot il·lusió, sempre. Va haver un cas que el dia es trons, la fila se'n va anar a dinar a Monterrey, entonces anava a Monterrey, i allí crec que estava aparcada la carrossa dels Navarros, i era el dia es trons. I avui que, doncs, algú diria, era un lleó, la carrossa era un lleó, i llavors que algú ha dit, anem de caceria, i van començar a trabucar, i li van pegar foc a la carrossa, damunt la fila va haver de pagar la carrossa, i això és curiós, perquè, clar, pagar la carrossa com a nova, se la van quedar, i de la plataforma de la carrossa van fer els tableros que teníem en la fila, allà dalt en Calabanero. Però si quan vinia el diumenge tenies la il·lusió de pujar a la fila, parlar, xerrar, fer cotos, i la veritat jo no tenia ni idea de fer cotos ni de res, però els vells de la fila sí que eren unes grans persones. Ells t'induïen, xe, xaval, vine pa que sí, anem a fer dos cotos i tal. Jo no tinc ni idea. Com que no? Ah, t'ensenyaràs amb moratros i tal. I ho veies, no ho sé, inclús el bonegaven en un ensaio, si no fes el pas, si no fes això, si no fes l'altre. No ho sé, hi havia un respecte, una cosa molt diferent. No vol dir que les comparacions sempre són odioses, això és la veritat. Ni són millors ni pitjors que antes. Però la veritat és que moratros teníem un respecte al primer tro, a les persones majors, mos induïem, mos ensenyàvem, mos fèiem moltes coses que, la veritat, estàvem molt units allí, molt units, tant els majors com els més joves, estàvem molt bé tots. I el feta nostre va fer un membre de la fila, Francisco Borrell, que va ser un